Els veïns de l'illa no en tenen prou amb les paraules i aquest diumenge han tornat a tallar la rotonda d'accés a la 27 per reclamar que se'ls ingressin per fi les indemnitzacions pels danys a les cases ocasionats per les obres de construcció del túnel del Coll de l'Illa. Dijous al vespre es produïa un nou moviment, després d'un acord entre el grup de Junts per Catalunya, el Congrés i el Ministeri, que fixava el setembre com a data límit per iniciar els tràmits de pagament. El compromís revertiria la negativa de pagar els 700.000 euros d'indemnitzacions, però els veïns no el donaran per bo fins que els diners no arribin al banc. Només que ho vulgueu per escrit, hem decidit mantenir el tall fins que no tinguem els diners al banc ingressats, lògicament. Nosaltres s'han enganyat moltes vegades, esperem que Junts no s'enganyi, estem segurs que no, però el tall el mantindrem fins que el Ministeri doni el pas en ferm, avisi els propietaris i rebem cartes o rebem el que sigui i comencem a cobrar les indemnitzacions. També des de la mateixa formació de Junts a Montblanc es mantenen fins que es faci efectiu l'acord en una protesta setmanal que genera quilòmetres de retencions cada diumenge al vespre, coincidint amb l'operació tornada del turisme de platja a la Costa Daurada. Seguirem protestant diumenge rere diumenge mentre hi hagin les concentracions, perquè nosaltres del govern de Madrid hi tenim una desconfiança absoluta. De complir-se, l'acord de Junts amb el PSOE també evitaria així la via judicial plantejada contra Acciona. Ara bé, l'Ajuntament de Montblanc diu que segueixen endavant els tràmits per presentar aquesta demanda formal abans que els jutjats tanquin per vacances a l'agost. Han marcat els dies 16 i 17 doncs, perquè la gent pugui anar a utilitzar els poders a favor de l'advocat que hem contractat com a Ajuntament i a partir d'aquí fer la tramitació que abans de juliol estigui tota tramitat i estigui dins el Ministeri i així ja doncs, poder tenir una solidesa, almenys tenir negre sobre blanc i a partir d'aquí doncs, a veure com avança el tema. Veïns i ajuntaments s'han fixat el mes de juliol perquè els compromisos es comencin a traduir en fets. Avisen, però, que si els diners no arriben fins al setembre, faran sentir la seva veu cada diumenge de l'estiu. Una protesta que per ara es mantindrà a la rotonda d'accés a la 27, però que es podria veure amb noves accions.